Aquest dimarts serà l'últim dia amb temperatures relativament normals aquesta setmana. La bossa d'aire calent provinent del Sàhara, que va provocar l'onada d'incendis a Grècia, Turquia i Itàlia, arribarà durant les properes hores a la península Ibèrica, fent pujar els termòmetres fins a temperatures que poden ser de rècord i que poden portar greus conseqüències. El Meteocat ja ha activat els avisos d'alerta de perill per calor extrema tant dimecres com dijous, i el risc d'incendi oscil·larà entre molt alt i extrem a gran part del país durant els propers dies. Les temperatures màximes arribaran a superar els 40 graus i les mínimes nocturnes es mantindran als voltants dels 20. Segons la consellera d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, ens trobem davant de la situació de més perill dels últims 18 anys. No estem exagerant, va passar a Grècia i també va passar a Itàlia. Aquestes elevadíssimes temperatures han provocat no només un incendi, sinó molts incendis cremant alhora i de manera, evidentment, simultània. Ara mateix, aquesta onada de calor està arribant a casa nostra, a Catalunya. A més, es donen diverses circumstàncies. Aquestes elevades temperatures, més de 40 graus, amb una humitat molt, molt, molt baixa i una sequera extrema. Això no havia passat en els últims 18 anys. És justament per això que en nom del govern del país faig un crit d'alarma i un clam a la responsabilitat. Són dies de minimitzar l'activitat a la muntanya. Són dies de platja. Penseu que si un incendi crema, el podem apagar i podem fer front. Si són molts els incendis, serà molt difícil apagar-los. Així doncs, reitero aquest crit d'alarma, però també aquest clam de responsabilitat, perquè només nosaltres som els garants del nostre territori, només nosaltres podem ser capaços amb responsabilitat de defensar i de preservar els nostres boscos. El govern de la Generalitat, a través de Protecció Civil, ha demanat ajuda a la ciutadania per tenir especial precaució i també ha demanat als agricultors que comencin a llaurar els camps per evitar que els rostolls i les bales de palla siguin elements transmissors de possibles incendis forestals.